PSPB, Compromís i Esquerra Unida, els partits que donen suport al govern d'Ontinyent, han presentat un recurs al dictamen del Consell Jurídic Consultiu relatiu als terrenys de l'hospital. L'Ajuntament d'Ontinyent va plantejar una revisió de la modificació del PGO per canviar els usos dels terrenys del Pla de Sant Vicent i evitar així que les demandes dels seus propietaris pogueren perjudicar els interessos generals. Ara el Consell s'oposa a aquesta revisió. Cap de les tres formacions acata el dictamen i presenten un nou contenciós administratiu amb els recursos econòmics dels partits que representen. Tots a més comparteixen la mateixa opinió en què es tracta d'un document polític i no jurídic, ja que el Consell és un òrgan integrat per membres triats pel Partit Popular, entre ells l'expresident del Consell, Francisco Camps. Tots i cada un d'ells són nomenats per el Partit Popular, però un d'ells és el protagonista d'aquells xous amb maqueta incluïda que patirem a Ontinyent. No es pot ser juez i parte al mateix temps. No pot opinar imparcialment d'algú que ha estat un dels principals causants de tot aquest embolic. Anem a fer tot el possible per a defensar els interessos de la ciutadania i els interessos de l'Ajuntament per tal que ni els propietaris s'enisquen en una sentència favorable, perquè pensem que podrà ser gravós per als interessos de la nostra ciutat i entenem que hem d'estar tots fent un front comú per a defensar els interessos de la ciutadania. L'alcalde destacava la importància de l'assumpte i recriminava el portaveu del PP, Filiberto Tortosa, que no s'hagi sumat a la resta de grups. I jo personalment tinc molt clar qui està defensant els interessos dels ontinyentins, i estem ací, i qui, el Partit Popular, està contra els interessos dels ontinyentins. Per tant, en la seva mà està deixar d'entrebancar, deixar de fer de palmero i de fan dels membres de la Generalitat que venen a visitar Ontinyent i començar ja d'una a treballar per defensar els interessos de la nostra ciutat. Tots critiquen també la ubicació del centre sanitari. L'hospital fou el gran projecte del Partit Popular entre 2007 i 2011, però ara sols queda un cartell sobre uns terrenys que en teoria eren gratis. Tenim la part de la ubicació, el tema de la ubicació dels terrenys, que no hem entès mai per què se van triar aquests terrenys, que no ens han explicat i no ens han convençut de les explicacions de per què tenia que anar a l'hospital quan sabien que tindria un sobrecost en la construcció i sabien que hi havia condicionants mediambientals i de salubritat que al nostre entendre era contradictori en elegir aquesta ubicació. D'una vegada el Partit Popular decidís que l'hospital vagi a aquests terrenys, quina gestió urbanística fa per a disposar d'aquests terrenys i cedir-lo a la conselleria. Els tres partits coincideixen, per tant, en afirmar que Conselleria no ha tingut mai la voluntat de tirar l'hospital endavant.